Soc l'Albert Ortiz, tinc 27 anys, vaig néixer a Olot, però fa uns quants anys que visc a Girona. Des de ben petit he treballat i m'he interessat per les arts escèniques, en especial el circ, la música i el teatre. I he treballat, fa 10 anys que treballo a la companyia Dracònia, actualment en soc el director tècnic, i actualment estic iniciant el nou projecte que és Break Project, que és la meva companyia. És el meu projecte personal, jo portava molts anys treballant en diverses companyies, diferents grups musicals, i vaig decidir apostar per el meu projecte. El confinament doncs, em va donar l'empenta per començar a muntar una mica com volia que fos i així. Es basa principalment en el circ, però també vol incloure altres arts escèniques. El Niu presento Doma és un work in progress que estem treballant juntament amb el Marc Vilalta, que és un músic multiinstrumentista. És un treball personal, a part d'artístic. Parla sobre l'abús sexual als menors. Un de cada 5 menors ha estat abusat. Jo vaig ser un d'ells quan tenia 14 anys i fins a l'edat adulta un no és capaç de veure-ho i d'acceptar-ho. Llavors jo vaig passar per un procés molt llarg i aquesta és la meva teràpia artística per parlar-ne i per trencar un tabú que és de la societat, que és una xacra al final i no se'n parla gaire, i aquesta peça en vol parlar. A la peça principalment treballo amb 3 rodes circ, que és un cercle on es fan acrobàcies a dins, també combinat amb una mica de dramatúrgia i també combinat amb dansa i la música en directe amb el Marc, i bàsicament és un recorregut per tot el procés que he hagut de fer fins a dia d'avui poder mostrar i despullar-me artísticament. M'agrada molt explorar amb diferents elements. En aquest cas també treballo amb un hoverboard, que és un patinet elèctric que el que em permet és fluir per l'espai sense que sigui molt brusc. El nom de Doma surt d'una mica el que jo vaig sentir en el seu moment, que m'estaven intentant manipular, domar, i al final és com una mica una lluita interna entre el meu jo del passat i el que vull ser jo en el futur. Hola, soc l'Albert de la companyia Break Project i el 7 de juny us espero al Festival Niu a Sant Martí Vell per descobrir Doma.